Bueno, Intercanvi de camisetes. te cambio la... Sí. I ara ens fem una foto. Escolta, que... No sé quina pinta faries tu de futbolista. Oh, estupendo, guapíssim. Vale, mirem el Xavier. La camiseta del Benavent no la va fer tothom que vol a les mans. Fem una altra prova. Sí. I aquell fotògraf és Storpot i Novato. Esteu una mica com ens... Estan totes. Molt bé, sempre bé, Què tal? Ho mourem tot. Potable, no? Perfecte. I aquesta temporada que hem apostat molt pel soci, per l'aficionat, en fer la campanya de socis, en fer algun detall puntual, en fer que la família fos una part important d'un club, doncs, claro, poder dotar a les més de 1.000 persones que tinguin un carnet del Benavent amb un avantatge de poder anar a veure un partit de l'Hockey Lliga i de Llista Blava, doncs, clar, per nosaltres el club ens sente una mica com a ser importants, no? I com a demostrar que la entitat intenta moure's cap a un sentit que és de col·laboració, en aquest cas ha sigut amb Llista Blava i més endavant pot ser amb altres entitats. Crec que això naix amb una bona idea. Penso que tant el Benavent com el Llista han tingut una idea que no és que sigui una idea de l'altre món, sinó que penso que és una idea pionera, és una manera d'estar vinculats de forma també pionera a les nostres comarques, i penso que sense voler ni molt menys, amb tota la modèstia del món, donar cap exemple, sí que pot ser un reflex i pot ser un punt de partida perquè altres entitats que com nosaltres tenen vides paral·leles també puguin tindre, diríem, accions cap a entre els clubs d'aquest tipus, no? Crec que hem de destacar és que en cap cas resta, sempre és segur que suma, no? Això sempre suma, no? I després també voldria dir que a nivell del nostre club i a nivell de la meva persona vull agrair tant al Benavent com al president del Benavent, a l'Andreu, club que això no ha sortit en un dia, sinó que realment la simpatia i la certa complicitat ja ve de temps enrere. Avui crec que cristal·litza aquesta bona relació que penso que és bàsica entre la gent que defensem no tan sols l'esport, sinó, com tantes vegades hem destacat, tot el que significa l'esport avui en dia a nivell social, a nivell, diríem, d'educació i a nivell de salut, no? Per tant, crec que aquests són els punts de motivació principals, i després tenim aquí el conveni, on bàsicament reflexa això que hem dit, i on la conclusió de tot això és que a partir d'avui els socis i abonats del Benavent i del Club Esportiu Lleida Llista Blava, presentant el seu carnet per a aquesta temporada, en principi per aquesta temporada, tindran l'accés als nostres partits, al nostre espectacle esportiu que anem realitzant. I, a més, deixem oberta la porta a realitzar tasques de divulgació social conjuntament als dos clubs.
tant a nivell de presència, com molt bé deia l'Andreu, dels clubs als partits de l'altre club, com bé qüestions socials que a vegades una sola entitat és més difícil de fer, i en canvi dues entitats conjuntes de ben segur que tindrem la possibilitat de fer coses a nivell social, que és també una de les preocupacions que crec que tots hem demostrat i tenim, i que pensem també, sempre hem de tindre present, que tant vosaltres, els mitjans, com els nostres sponsors, com ben bé les institucions, crec que tots celebraran amb una certa positivitat el fet que tinguem aquesta bona unió, un